En el marc de les activitats que la Diputació de Barcelona du a terme al Congrés Smart City Expo, la xarxa de biblioteques ha presentat el projecte Univers Internet, creat pel Departament d'Educació del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Aquest projecte vol promoure una reflexió crítica i creativa sobre el conjunt de tecnologies vinculades a internet i l'impacte i transformacions que provoquen al nostre entorn, tal com explica Judit Terma, cap d'oficina de serveis de la xarxa de biblioteques. Ens sembla una gran oportunitat en el moment en què estem, en un moment en què el que cal és treballar per una ciutadania crítica i, a més, en el marc de treball nostre propi de biblioteques, del projecte Bibliolab, que el que pretén és posar el centre de tots els serveis i activitats que oferim a les biblioteques públiques als nostres ciutadans, oferint serveis i activitats on ells són protagonistes i motors d'acció i reflexió. Després de 4 anys de rodatge en l'àmbit educatiu a través del CCCB, el projecte s'estendrà ara a la xarxa de biblioteques. Bàrbara Roig és la responsable d'educació del CCCB. La gent no només aprèn, diguem, pensant, llegint i dialogant, sinó que també aprèn fent. I amb aquestes noves metodologies hem intentat desenvolupar uns exercicis que fins ara s'han aplicat en entorns més educatius, però que ara volem també expandir-nos una mica i veure aquests altres entorns que tenen les biblioteques i també els centres culturals, on entra tot tipus de gent d'edats diferents, d'interessos diferents, de formacions diferents en l'àmbit de la tecnologia, com tots ells poden arribar a fer aquesta reflexió sobre com això els està impactant i com poden millorar o ser més empoderats a dintre d'aquest camp, no? Univers Internet disposa d'una sèrie d'unitats didàctiques que permeten treballar l'impacte d'internet des de diferents punts de vista. Així s'han triat 4 tallers, Construint la xarxa, el futur d'internet, l'impacte ecològic d'internet i els dilemes de la privacitat. Quima Ferrer és la coordinadora d'Univers Internet. Aquest taller va sorgir de la preocupació de molts professors que es trobaven que els seus alumnes adolescents començaven a navegar per internet i que hi havia molt poca consciència sobre aquests problemes amb les nostres dades quan naveguem. Alhora ens vam adonar que no era un problema només dels adolescents, sinó que era un problema compartit amb els adults, que no érem massa conscients fins ara sobre això, què passava amb les nostres dades i amb la nostra privacitat quan naveguem per internet. Llavors el que volem és donar eines per, d'una banda, fer conscients als participants de que hi ha unes dades que deixem anar, que hi ha gent que les fa servir i que fins i tot es monetitzen aquestes dades i que moltes vegades no és en el nostre benefici. D'altra banda, el que volem és donar alternatives per fer un ús d'internet que protegeixi la nostra privacitat i que minimitzi el nostre rastre digital. Els tallers es posaran en marxa del febrer al maig en una primera prova pilot a 15 municipis de la demarcació de Barcelona i a partir de setembre s'anirà fent un desplegament progressiu a la resta de biblioteques. Abans, els professionals de les biblioteques que participin a la prova pilot rebran uns cursos de formació perquè l'objectiu és que ells mateixos puguin dur a terme l'activitat. Una de les característiques d'aquest projecte és que el que pretenem és empoderar el personal de biblioteques perquè puguin realitzar ells de manera autònoma els tallers en els seus equipaments. El que fem és desplegar en paral·lel unes sessions taller de formació que van orientades als professionals perquè aquests es vegin absolutament forts per poder realitzar els tallers després ells mateixos absolutament autònoms en els seus equipaments. Els tallers seran gratuïts i aniran dirigits a tots els públics.